I balanç molt més que positiu també de la primera mostra internacional de cinema educatiu de València. A l'Espai Cultural La Rambleta, més de 500 xiquets han participat en tallers al voltant del cine. El més sol·licitat, el de doblatge de pel·lícula. S'han sentit com actors de veritat. Tots estos xiquets coneixen millor el món del cine des d'este matí. Han participat en tallers amb la gran pantalla com a excusa. Han après animació amb plastilina, els més vergonyosos s'han amagat en este cine iglú per a veure cine intimista, les que volen ser actrius han fet maquillatge de cine i efectes especials amb globus. Èxit de convocatòria que de segur es repetís. La Rambleta és un lloc perfecte, és un lloc preciós, funcional per a fer aquestes coses. Però el més demanat ha sigut el taller de doblatge. Els més menuts han cedit la seva veu i sembla els ha agradat l'experiència. Quan siga el segon 21, el teu moment d'entrar, tu diràs la teva frase. Phoenix, Arizona. Divendres 11 de desembre. Ja portem vora 200 tallers de doblatge i sempre participen molt activament. M'agradaria molt ser actor. I com qualsevol festival de cine, els que no podien faltar són els periodistes. I Marta, ets periodista? Sí. T'agradaria ser periodista de major? Sí. Les fas preguntes? Sí. Pues a veure què diuen, vinga. De desembre, molt bé. I Sergi, després què dius?